Reunió entre PP i Vox al Parlament per arribar a un acord en la lliure elecció de llengua i desencallar el sòtil de despesar. Ha començat a les 6 i ha acabat poc abans de les 8 del capvespre. El portaveu del govern, que avui migdia advertia que no estava disposat a acordar propostes impossibles, s'ha estimat més no fer declaracions. La portaveu de Vox, Idoia Ribas, sí que ha comparegut davant dels mitjans de comunicació i s'ha declarat satisfeta. Estamos satisfechos por habernos reunido con el Partido Popular. Hay voluntad por ambas formaciones de llegar a un entendimiento y vamos a seguir avanzando. Bon vespre. S'han comunicat casos d'abusos sexuals en l'àmbit de l'Església en el Manco de 9 localitzacions de les Balears. El llistat inclou parròquies, cases d'acollida, col·legis, residències sacerdotals i també domicilis particulars. A Menorca, l'Església n'ha comunicat 3 casos, però no ha detallat el lloc exacte. Sí que l'agressor era sacerdot i que 2 dels casos es van resoldre pel procediment canònic. Són dades de l'informe que el defensor del poble, Ángel Gabilondo, ha entregat avui a la presidenta del Congrés. Estima que més de 440.000 persones haurien estat abusades sexualment quan eren menors en l'entorn eclesiàstic. Aquesta xifra és el resultat de la projecció d'una enquesta sociològica. L'informe inclou el testimoni directe de 487 víctimes. I Palma acollirà la setmana que ve el Fòrum Europeu de Turisme amb l'assistència dels ministres de turisme dels 27. Però ja avui Ciutat n'acull la contracimera. El Fòrum de la Societat Civil reclama un decreixement del turisme, inclosos els creuers. Entitats ecologistes i conservacionistes de les illes reclamen encetar el camí per un pacte entre residents i empresaris del sector. I avui hem conegut els detalls del crim que ha esclarit la Policia Nacional i que es va cometre fa un any. Els 2 detinguts varen llançar la víctima a l'autopista des d'una furgoneta en marxa quan estava inconscient i després l'atropellà un cotxe. El Tribunal Suprem confirma la sanció de 20 dies d'arrest domiciliari a un soldat de l'UME per organitzar festes amb dones i alcohol a les instal·lacions de Sa Coma d'Eivissa durant la pandèmia. Hi falten 4 dies per Tots Sants, però ja creix l'afluència als cementaris. Les famílies més provisores deixen a punt les sepultures per després només haver-hi de col·locar les flors. Segons la patronal Pimem, les floristeries preveuen enguany un 10% més de vendes per molt del fet que la festivitat cau entre setmana. I des d'avui mateix ja poden despatxar flors.